Estic fent pràctiques a la planta de cirurgia de l'Hospital Nostra Senyora de Meritxell i estan sent molt positives, ja que és una planta que té moltes possibilitats d'aprenentatge, des de cures d'herides postquirúrgiques, educació al pacient, suport emocional i fins i tot emergències mèdiques. Què ens aporta a nosaltres? Ens aporta frescura, ens aporta coneixement nou, ens aporta que també fa que nosaltres haguem d'estar al dia, no? I haguem d'estar sempre pendents d'ells i a vegades hi ha preguntes que per la generació que no, que cada vegada és una generació inferior, fa que diguis, ostres, com pot ser que ens pregunti això, no? Llavors, la veritat és que és molt positiu. També tenim clar que és l'únic hospital que hi ha a Andorra, per tant, no som hospital universitari, però ens ho creiem, no? Llavors, això també fa, no?, que tots els professionals, tant els càrrecs intermitjos, coordinacions i tots, estiguem a sobre dels alumnes. Crec que la formació pràctica en infermeria és essencial, ja que t'ajuda a conèixer la teoria, adaptar-te a diferents entorns i t'ajuda a saber treballar en equip. Crec que el treball en equip i la comunicació efectiva són de les coses més importants de la nostra professió.